El regidor de Joventut de l'Ajuntament de Tortosa, Emili Lehmann, i representants de la Sala Cool han presentat l'edició 2008 del concurs Ebre Músic, que comptarà amb l'actuació de 12 grups que oferiran les seves propostes musicals en un total de 9 concerts. Les actuacions començaran el proper 26 de setembre i seran sempre en divendres per tal que hi hagi igualtat de condicions per a tots els grups. Lehmann ha destacat que hi ha hagut un increment notable del nombre de maquetes presentades al concurs, ja que se n'han presentat un total de 35 respecte a les 21 de l'edició del 2007, fet que afirma que evidencia que el concurs ha reviscolat i està agafant renom. La 2008-2009 serà la 7ª edició d'este concurs, que la presentem jo crec que en la satisfacció i il·lusió d'una molt bona anterior edició, tant per la quantitat de gent que va vindre als concerts com per la qualitat dels grups que s'hi van presentar. Aquesta satisfacció que nosaltres tenim també se reflecteix en el número de participants que han enviat les seues maquetes per a l'edició del 2008-2009. Ha sigut un augment molt considerable de maquetes, ja que estem parlant que hem rebut 35 proves de 35 grups diferents, esclar, contra les 21 que vam rebre l'any passat. Això diu molt del concurs, però no només del concurs en si, sinó de la repercussió que ha tingut una edició que ha estat marcada per unes actuacions que, gràcies també a la col·laboració de la Sala Cool, on aquí tinc els seus propietaris al costat, està tirant avant en un lloc que té unes característiques idònies per a les dues coses, per a gaudir del concert la gent que hi va, el públic, i per a que els músics tots tinguen una igualtat de condicions. De fet, un dels propietaris de la Sala Cool, Òscar Escudero, ha destacat que el concurs ha tornat a agafar la popularitat i repercussió que va perdre fa un parell d'anys, i també ha remarcat que el final de festa, amb l'entrega de premis i l'actuació de Siniestro Total a la plaça Barcelona, va ser un encert. Que s'hagin apuntat quasi un terç més dels grups és una passada. Ens vam cansar d'escoltar maquetes i totes molt bones. De fet, aquí hi ha grups que podrien estar tocant, no sé, a peu dels primers escenaris que hi ha, ja no dic a Catalunya, dic a Espanya. Són la major part dels grups boníssims. I això també és una cosa molt bona, que grups ja que tenen cara i ulls vinguin a Tortosa i donin la seva maqueta, demo, etc. Jo crec que reflexa això, l'increment de popularitat que ha tingut el concurs este últim any, que havia perdut. Una de les novetats d'aquesta nova edició de l'Ebre Músic és que tots els concerts seran en divendres a partir de les 12:30 de la nit, per tal que tots els grups tinguin les mateixes oportunitats, ja que l'organització va detectar que els concerts de diumenge no tenien tanta afluència de públic. El concurs començarà el 26 de setembre i s'allargarà fins al proper 28 de novembre. Així hi haurà un total de 9 concerts, 3 dels quals comptaran amb l'actuació de 2 grups que, bé per afinitat o per proximitat de procedència geogràfica, s'hi han mostrat d'acord. Els primers classificats guanyaran un premi de 2.000 euros a banda d'una dotació econòmica per realitzar una campanya promocional en l'àmbit de les Terres de l'Ebre. Els segons classificats, 900 euros, i els tercers, 600.